Una mica d'interioritat de la guia, com l'han fet i quin és el resultat. Podreu trobar aquí des de cims clàssics propers al Puigmal, el Puigpedrós, la Carabassa i cims no tan coneguts com poden ser ja els cims del Capcir, que ens queden una mica més lluny, però són molt salvatges i per esquiar doncs, encara en allà trobareu la solitud per fer aquestes excursions. Aquesta col·lecció de guies, doncs, pensant en aquestes excursions, arribarà un moment que ja no quedarà territori, ja no quedaran modalitats, no? En broma, aquí d'esquí, no? Dintre de Gimut, doncs, hi predominen guies a peu i en senderisme, tot i que hi ha moltes altres modalitats, una de les quals són els esports. Hi ha gent que no m'esperava que vinguessin, perquè veig que han vingut. I llavors això no és un llibre de literatura, no és un llibre per llegir, és un llibre que només us serà útil en aquells que us poseu els pells de foc i us aneu un dia a fer esquí de muntanya. Vaig allà fora i d'una senyora que sí que el vol regalar. Compreu-lo. Menys compreu-lo. Regaleu-lo. I ara em ve...